Londres està a 3 anys i mig de la celebració dels Jocs Olímpics i per mi és un plaer visitar la ministra responsable dels Jocs Olímpics, Tessa Jowell, que la vam veure i conèixer fa 2 anys i mig, quan ella va venir amb una delegació a visitar Barcelona i a fer doncs, els primers anàlisis. Els Jocs Olímpics canviarà la part est de Londres i aquest és un gran missatge perquè és una part més popular de Londres, és on tradicionalment hi ha hagut més diversitat, més immigració. Per tant, els Jocs Olímpics ha de ser la gran excusa per canviar, per aportar qualitat urbana, per canviar la qualitat de vida d'una part molt important d'aquesta ciutat. I sobretot tenim present que després ha de ser una nova part en plena d'equipaments, de parcs públics, de nova residència. Per tant, que les infraestructures olímpiques estiguin envoltades de ciutat. Pues, contra la crisi, efectivament, més Londres que mai vol dir més inversió que mai, en aquests moments segurament fent que la inversió pública tiri del carro, que faci de motor. És la mateixa recepta que jo estic establint a Barcelona. Efectivament, si hi ha alguns processos de transformació que en aquests moments el sector privat no pot fer de motor fonamental, ara és el moment d'aplicar l'esforç que hem de fer les administracions públiques per tirar del carro, perquè després el mercat ja es anirà posant a to. D'aquí, els Jocs Olímpics han de ser més una oportunitat que un problema, perquè és una gran excusa per transformar una part important de la ciutat. I en aquest sentit he de dir que jo més aviat els animo a creure en aquest procés. És veritat que a 3 anys vista... sempre els processos olímpics doncs passen per moments de, on la moral pot decaure una mica, però en tot cas nosaltres els volem animar, perquè vull recordar que a 3 anys vista a Barcelona, bueno, home, vam tenir fets com la inauguració de l'estadi olímpic, home, que no era un moment justament fàcil. Per mi és un acte de justícia, entre altres coses, el recolzament que Barcelona fa de Madrid 2016. Barcelona va rebre en el seu moment el suport de totes les ciutats de l'Estat, de tot Catalunya, i per tant en aquests moments, amb justa correspondència, nosaltres recolzem aquesta candidatura. Entre altres coses, bueno, té algun efecte directe esportiu, que és ser subseu, però l'altre és, quan un país té uns Jocs Olímpics, tot el seu esport fa un pas endavant molt important. I això vol dir que també l'esport català fa un pas fonamental endavant. O sigui, a mi, entre altres coses, la gent que em demana que recolzi 2016, cosa que ho faig amb tota la força, és la gent del món de l'esport de Catalunya. About the impact of the recession, we've obviously been able to raise less from the private sector than we originally anticipated. We are, however, protected by a very substantial contingency, which the government has provided taxpayers' money, and we remain confident that the budget is sound and that the games will be delivered within the budget that is proposed. In the industrial heart of London, in the post-industrial era, there is quite an amount of land left derelict, and the Olympic site occupies. So there are more gardens which will extend all the way 1.5 kilometers from this point. Enjoy your visit to the park. Good. Lovely. Thank you so much. Thank you.